Hem començat el mes de febrer amb vents de ponent, temperatures molt suaus i ruixats de caràcter dèbil. Aquestes imatges són d'ahir de vesprada, de Sueca. Vicent ens enviava per mostrar-nos el pas de núvols. Ja ahir les temperatures sobrepassaren els 20 graus a bona part de les comarques del centre del litoral. Ahir podem veure una barreja de núvols baixos, de núvols mitjans i de núvols alts a la ciutat de València en aquest timelapse que s'enviava Paco Burguera. I imatges de primera hora del matí, les que veiem a continuació, de Sollana, on han anat a caure algunes gotetes, fins i tot al fons de les imatges es veu com s'obria en clarianes. Ha sigut un front molt poc productiu que ha deixat precipitacions, les més importants, de 1, 2, 3 litres per metre quadrat a l'interior sud de València, les comarques centrals de València, o en el nord d'Alacant, en punts de l'Alcoyat. Veiem com a partir de mig matí han començat a entrecar-se els núvols, han començat a obrir-se clars i, això sí, continuava bufant el vent de ponent que ha deixat les temperatures mínimes altíssimes esta passada matinada. De fet, a bona part de les comarques del litoral, de Castelló, de València i d'Alacant, excepte la ciutat d'Alacant, que la temperatura ha sigut de 14 graus, a la resta de zones costaneres trobem valors entre els 15, 16, 17 i fins i tot 18 graus. A les comarques centrals, temperatures de 11, 12, 13, 14 graus. Semblen temperatures de primavera, perquè a l'interior les temperatures més baixes han quedat entre 6 i 9 graus. Temperatures que disten molt de ser les que tocaria ara a aquesta època de l'any, però és el que té aquestes situacions de vents de ponent. L'horatge per al cap de setmana, marcat per un descens de les temperatures. A partir d'esta pròxima nit notarem com el vent bufa de mestral, portant una massa d'aire més freda que s'acompanyarà durant tot el cap de setmana. També portarà núvols més compactes al nord de Castelló, on podrà deixar ruixats dèbils, esporàdics, molt puntuals, però que serien en forma de neu al voltant de 900-1.000 metres. De vesprada continuarà bufant aquest vent de mestral, continuarà deixant l'ambient molt fresc arreu de la Comunitat Valenciana i encara podria veure's alguna boleta de neu a les zones de muntanya, a les rodalies de la Serralada Ibèrica. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà pot ser sobretot baixen les temperatures màximes, tindrem valors 4-5 graus més baixos que és d'avui i de nou a les zones de més al nord de l'interior tornaran les gelades. Temperatures que al centre del dia amb dificultat arribaran als 15, 16 o 17 graus en punts de la costa, 18 graus està prevista a la ciutat de València com a temperatura més alta de demà, i a les comarques centrals temperatures que estaran al voltant de 12 o de 13 graus. Diumenge es manté la situació de vents de mestral, ara bé, podem dir alguna bona notícia, i és que el vent a poc anirà encalmant, anirà perdent força. Encara al llarg del matí bufarà amb gana a les zones de més al nord de Castelló, anirà perdent intensitat. No obstant, les temperatures tendiran a baixar per la nit, en aquelles zones on el vent queda encalmat ja notarem el descens entre les temperatures, i la pròxima setmana la comencem sense perspectives de canvi en la situació meteorològica. Pot ser, si el vent encalma, el matí, la nit serà fresqueta, la nit de diumenge a dilluns, començarem el dia amb temperatures baixes, però pujaran al centre del dia i sembla que dimarts, dimecres i dijous tindrem damunt l'anticicló sense apenes vent i temperatures molt suaus al centre de la jornada.